Doncs tot va començar amb el meu besavi. El meu besavi, de molt jovenet, abans els oficis s'aprenien anant de començar des del principi, des de petitó, i amb 14-15 anys va entrar en una gran empresa de rellotgeria de Barcelona i va començar aprenent a fer el treball de rellotger. I l'any 24, 1924, perquè ells eren de Sant Boi, va obrir la primera botiga a Sant Boi de rellotgeria Sancho. I el meu avi va venir cap a Sant Feliu el 1956, que va obrir la primera botiga aquí. Jo de petitot, estic parlant molt petit, poder 5 o 6 anys, però recordo, perquè abans les cases de Sant Feliu més potents, diguem, tenien sempre el rellotge de corda, i el meu avi anava a arreglar-los allà a casa d'aquesta gent, i em portava amb ell, jo veia com desmuntava el rellotge, com parlava amb la gent, i sempre he dit que jo he nascut dintre d'un rellotge, que si bé, sí. I des de llavors em va agradar, des de molt petit ja desmuntava rellotges, i depèn de quin rellotge són moltes hores per arreglar-lo. Té que picar el cuc de la rellotgeria per poder estar al front d'una reparació. És difícil, és que si no ho vius des del començament, jo ho entenc, que si no neixes amb aquest ofici és molt difícil que t'agradi. M'agrada molt la restauració del rellotge. La història que té aquest rellotge darrere són moltes generacions de persones que hi ha a darrere, i aconseguir restaurar-lo i que els hi funcioni, a mi m'agrada molt. Realment és una llàstima que es perdin oficis, ja no de rellotgeria, sinó que es perdin fusters, que es perdin ferrers. Fa llàstima, la veritat és que fa llàstima.